L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha obert al públic la torre sud-oest de l'Hospital del Coll de Balaguer, el conjunt monumental l'origen del poble de l'Hospitalet de l'Infant, que està declarat bé cultural d'interès nacional. Fins al 10 de setembre, tothom que ho desitgi podrà visitar gratuïtament aquest espai de dimecres a diumenge en horari de 8:45 a 10 de la nit. A la part sud-oest de l'hospital és on es trobava una de les quatre torres que s'ubicaven en cadascun dels angles de l'antic hospital i és el punt en el mur de tancament del conjunt assoleix més alçada. Es desconeix si les torres estaven tancades amb murs pels dos costats interiors, però els vestigis no confirmen que es tractés d'estructures de la mateixa entitat i és probable que el tancament fos més lleuger tal com s'evoca amb l'accés actual. L'escala permet, a banda de l'estabilitat estructural que proporciona l'angle dels murs, disposar de visuals molt aclaridores sobre la disposició i els elements que conformen el monument i sobre l'entorn de l'edifici que permet entendre el valor estratègic que va tenir. La visita a aquesta torre, situada al carrer Racó de l'Hospital, és lliure i compta amb el suport d'una persona del Departament Municipal de Turisme que s'encarrega d'obrir tancada l'espai i atendre els visitants. Cal recordar que l'Hospital del Coll de Balaguer acull aquest estiu diversos tipus de visites guiades, com és el cas de la visita general, la familiar, la nocturna o la teatralitzada, que es poden consultar al lloc web de Cultura a l'Abast.